L'arribada del bon temps porta més gent als mercats, però també més carteristes. Els clients i els paradistes del mercat del dijous de Malgrat de Mar estan farts de la situació. Ens donen mal exemple pel mercat, ja diuen, ui, el mercat no, que roben, ui, i això fa molt de mal. Aquí fan una venda i llavors la pobra gent va anar a pagar i se troben que se li han quedat els diners, el moneder. No te la dones, no, és que és impossible, no te la dones. Van 4 o 5, te vigilen, t'esperen, t'agafen, esperen quan hi hagi molta gent, però això va així sempre. La policia municipal ha incrementat la vigilància. Cada setmana hi ha un munt de detencions com la d'aquesta parella, enxampada infraganti robant carteres i moneders aquest dijous. Només fins als 12 del migdia, la policia ha detectat 8 carteristes i n'ha pogut detenir 6. Sembla que acostumen a ser les mateixes persones que van fent la ruta pels mercats de la zona. Molts d'aquests delinqüents són dones i hi ha un important percentatge dels lladres que són de l'Europa de l'Est. Tant la policia com els paradistes acostumen a detectar-los amb facilitat i se'n detenen molts. Ràpidament, però, tornen a quedar lliures. I sempre són a tots els mercats, hi ha els mateixos. Venen, repeteixen, s'agafa la policia, es tornen a fotre fora, no poden fer res, no pots fer res. Home, sí, a vegades ho hem vist, nosaltres. Els han agafat a bon dematí i allà a les 12:30 ja els veus una altra vegada donant. Perquè els agafen ja, no serveix per res. El problema és que en la majoria de casos els carteristes només se'ls pot acusar de furt, ja que han robat quantitats petites de diners i sense exercir violència ni intimidació. El furt es considera només una falta. Per això els lladres acostumen a quedar lliures després d'una estona a comissaria.